Bueno, el motiu d'estar aquí és el relleu que passo com a nova diputada al Parlament. Després d'un any al Parlament he decidit centrar-me en una de les meves tasques, que és com a alcalde del municipi d'Alfarràs, que per mi és una prioritat. El meu compromís, quan vaig entrar en política, va ser amb el meu poble i la meva consciència i la meva responsabilitat m'obliguen a adquirir aquest compromís amb més força i, per tant, deixo el Parlament perquè entenc que és bastant difícil de gestionar les dues coses de manera efectiva en els dos àmbits, per tant prefereixo centrar-me en el meu municipi. I a més, content perquè el relleu li passo al Pirineu, en aquest cas, representat amb la Janine, que és un plaer passar-te aquest relleu. Ja veuràs que disfrutaràs molt d'aquesta experiència. Només un consell, aprèn molt. Aprofita per aprendre molt. Si vas amb aquest espírit, veuràs que tindràs mestres en tot moment i la veritat és que ho podràs gaudir amb molta força. I a més, els moments en els que surtis a fer discurs, gaudeix-los també. Tot i els nervis, procura gaudir de moment. Procura gaudir de moment perquè val molt la pena. És una experiència única, poca gent la pot experimentar i crec que és un privilegi poder-ho fer. A més, representant el poble de Catalunya i amb un somni que esperem que sigui realitat el més aviat possible, que és la independència del nostre país. I tant. Doncs bé, agafo el relleu amb molta emoció, evidentment, i primer de tot dir que és un luxe tenir gent com tu al projecte de Junts per Catalunya, perquè ets una persona que s'ho creu, que treballa incansablement allà on ha anat, deixes el llistó molt alt al Parlament, cosa que m'implicarà encara el doble repte i tot i que no estiguis assegut a l'escó, em tocarà molestar-te una mica, no? I trucar-te cada 2x3, Joan Carles, com feies això? Joan Carles, aquí, i bueno, que si em permets, tiraré una mica de tu perquè l'experiència sempre és un grau i moltes gràcies i endavant amb l'alcaldia d'Alfarràs. Moltes gràcies.